Després d'un any de silenci, avui torna la travessia de l'Estany en la seva 77a edició. Considerada la festa de la natació catalana, la prova és una de les més consolidades i reconegudes del país, i són molts els nedadors i nedadores, professionals i amateurs, que es senten atrets a prendre part en aquest repte que viuen aquestes aigües des dels anys 40 del segle passat. L'objectiu és clar, completar els 2.115 metres que separen els dos extrems més allunyats de l'Estany en el menor temps possible. El rècord de participació a la travessia de l'Estany es va aconseguir en la 75a edició, l'any 2018, amb més de 2.700 participants. Aquest any no hi podrà haver tants nedadors, però l'objectiu no és batre rècords, sinó recuperar la prova. Clar, venim de números molt grans, des dels 75 anys que vam assolir el rècord, crec, de més de 2.500 participants. La 76 edició també em sembla que era 2.300-2.400, per tant, tenim molt clar que aquests números no hi arribarem pas ni molt menys. I una mica ja no es tracta d'anar a buscar molta participació, sinó poder reprendre la travessia i mica a mica doncs, anar fent camí i, com deia en Jordi, ja hi arribarem quan la situació es normalitzi doncs, a les xifres que havíem tingut aquests anys. Podem tornar a recuperar, evidentment, doncs, adaptar-nos a les mesures que ens marquen des del Proficat, en aquest cas des de la Generalitat, però com almenys celebrar que es pugui tornar a fer la travessia, la prova, jo diria la prova en majúscules, la competició esportiva en majúscules que tenim a Banyoles per diferents motius. Jo crec que ara mateix el motiu més important, sens dubte, és la tradició que sempre doncs, ha despertat la travessia a la nostra ciutat, però en tot cas doncs, celebrar la recuperació d'aquesta competició aquest any i la tornada a certa normalitat en tots els àmbits i en matèria esportiva també, com hem pogut comprovar doncs, aquest últim mes i també ara mateix, amb diferents competicions que hem pogut celebrar i amb diferents doncs, tornades a la normalitat d'activitat física i d'esport de base, que ja s'ha tornat també a posar doncs, en marxa tot el que és l'esport de base a la nostra ciutat, amb les mesures que toquen. La jornada d'aquest diumenge té algunes particularitats en el funcionament i l'organització per a garantir la seguretat de participants, públic assistent i col·laboradors en tot moment. La principal diferència és que en aquesta ocasió les instal·lacions del club ja no són el centre neuràlgic de la competició, sinó que la logística s'ha repartit entre la sortida i l'arribada, i el públic també ha quedat delimitat en alguns punts al llarg de l'Estany. En aquest cas no es porta a terme el Memorial Dolors Feixes, la prova destinada als més petits i que recorria 400 metres, creuant la part més estreta de l'Estany. Sí que tenen lloc sense canvis significatius les altres tres proves, la travessia menor, destinada als nens i nenes que compleixen 11 i 12 anys aquest 2021, la general femenina i la general masculina. Això sí, les sortides es fan de manera escalonada per evitar massificacions i els participants han de portar mascareta fins al moment de llançar-se a l'aigua. En sortir, l'organització els en facilita una de nova. El lliurament de trofeus també es planteja en format simplificat, entregant les distincions als tres primers classificats masculins i femenins de la menor i als cinc primers tant de la prova femenina com de la masculina. La resta de trofeus, que premien els clubs amb major participació o millors resultats, no es lliuren de manera física, tot i que sí que es donarà a conèixer quins clubs els han guanyat i quedarà reflectit a les classificacions. Però més enllà d'aquestes particularitats, la travessia va més enllà de ser una prova esportiva per convertir-se en una trobada estimada i apreciada al voltant de l'Estany de Banyoles. La travessia, a part de que pels banyolins, lògicament, té un encant especial, ho deia el president, que s'ha convertit en la prova emblemàtica de la natació catalana, amb la prova, sens dubte, des del nostre punt de vista, la més important, perquè ha sabut aglutinar tots els àmbits de l'esport. Quan dic tots els àmbits, vull dir, dona resposta a nivell social, a nivell lúdic, a nivell popular i a nivell competitiu. L'edició d'aquest any compta amb més de 1.600 participants entre totes les categories, cosa que assegura una prova intensa i disputada al llarg de tot el matí. Més d'un centenar de voluntaris i voluntàries estan fent possible que el desenvolupament de la prova sigui un èxit i vetllen pel compliment de les mesures sanitàries que fan que gaudir de l'esport dins i fora de l'aigua sigui segur i els participants només s'hagin de preocupar de donar el millor de si mateixos durant la competició.